això està en mans de qui ha d'estar. Per una banda, la Fiscalia, per possibles responsabilitats penals, i per altra banda, dels serveis jurídics de la casa, de l'Oficina de Transparència, que tenen, això sí, la instrucció claríssima del govern d'arribar fins on calgui i de mirar fins a l'últim paper i fins a l'últim detall, perquè efectivament no només s'esclareixin les responsabilitats i es posin les màximes sancions, sinó que això no torni a passar mai més, evidentment.